Michael Pereira, molèsties físiques, no ha entrenat i es baixa per visitar el Molinón. No ha estat l'única absència durant la darrera sessió de la setmana a Palma. Markovic també arrossega problemes físics i queda fora de la llista per enfrontar-se a l'Sporting de Gijón. En canvi, el nano ha rebut bones notícies en relació a Joao i Fofo. El brasiler li ha comunicat que les molèsties han quedat enrere. Amb les sancions de Juste i Xisco, l'únic descart per decisió tècnica és Gaia Solín. Per contra, les novetats de la llista són Trullols, Martí i Saborit. Amb tot això, Soler se podria plantejar reforçar el centre d'escamp en la inclusió de Javi Ros, en el costat de Joao i Bustos. El tècnic ha compartit aquesta part amb el futbolista navarrès. José Lu quedaria com a referència d'atac amb Barana i Marco Asensio a les bandes. L'equip viatjarà demà de matí ben prest i farà el darrer entrenament a Gijón, a les instal·lacions de Mareo. Diumenge, el conjunt del nano Soler té repte d'intentar protagonitzar la sorpresa de la jornada contra el tercer classificat. Una victòria mantindria com a mínim la distància amb el descens, que ara mateix és de 6 punts. Els vermells no guanyen a domicili des del 28 de febrer contra el Barça B al miniestadi.